20 anys des de l'última vegada que el bosc de les emocions va estar en perill. La reina de la il·lusió va tornar i tot semblava perfecte. Però clar, això era fa 2 dècades. Ara les coses són diferents. Amb el pas dels anys, quan et fas majors, les il·lusions es perden i la reina ha desaparegut una altra vegada. El bosc està literalment en flames emocionals. Però tranquils, perquè tornem a comptar amb els nostres guardians. Encara que, bé, les coses han canviat un poquet. Gent del poble, ¿se'n recordeu de mi? Soc Cúpida, la deessa de l'amor. O almenys això era abans. Ara soc més bé la deessa de la bostejada. Li he escrit a David el Nomo per WhatsApp i a tu t'ha contestat? Doncs a mi tampoc. Ni tan sols un vist o un ja parlarem. Amb tot l'amor que repartís en aquest bosc i ningú valora res. Estem perduts. Cúpida... no em facis perdre el temps. He de preparar 3 informes abans del migdia i he de presentar el pressupost per a l'equip de purpurina del Mercat Internacional de les Fades de Luxemburg i si no apareix la reina, encara hauré de fer jo també la seva feina. Ai, no, ma, quina alegria veure. Vull dir, més que l'alegria del bosc, pareixes l'ateo del bosc. De veritat no pots desconnectar ni 5 minuts per ajudar-me a trobar la reina de la il·lusió? Vols màgica cooperativa, digue'm? Doncs clar que aquestes exportacions han d'eixir, que et vaig mandar un correu ahir a les 3 del matí. Què estaves fent? Dormir? Ai, mira, et deixo que enclaven una reunió. Xau, besis. Pareix que l'únic que t'agrada és treballar. Pirisqui, l'únic, itigiridiri, istribillir. Pareix que no comprengues com funciona el món adult. La productivitat és l'única cosa que dona sentit a la vida. O com esperes trobar a la reina? Amb amor i purpurina? Que això no cotitza en bolsa. Però menys, que ja no sóc el mateix de fa 20 anys. Ara sóc Butoni Fitness, fit influencer del bosc. La meva passió, les teses. El meu amor, la proteïna. I la meva religió, la disciplina. Així, teta, he aconseguit superar la por a no ser volgut. Ara mira, milions i milions de followers i seguidors en Instagram. Només cal una bona rutina i 20 grams d'L-citina al dia. Què és L-citina? Teta, L-citina, la proteïna dels elfos. Butoni, com has pogut passar de ser un espantapardals professional a un coach motivacional? I encara millor, tens L-citina per a mi? Perquè si necessito tanta energia per fer front tot aquest drama. O millor un Transilium, perquè estic atacada. Escolta, mira a veure si deixes reflexionar els bíceps 2 minuts i comences a flexionar un poquet el cervell, que hem de trobar a la reina. I segur que no es troba en el teu gimnàs. Mira, no mal. Si la reina tinguera aquest cos fet per a pecar, d'assegur que no s'haguera perdut. Però bo, no us preocupeu. Butoni Fitness està així i us ajudarà. En una condició. Que seguiu la meva rutina de canvis, perquè això no són bessons, pareixen fills únics. Què passa? Que a les entrepans de botifarra ja no t'agraden? No. Jo ara només segueixo una dieta molt variada i estricta. Dilluns, arròs i pollastre. Dimarts, arròs i pollastre. Dimecres... Arròs i pollastre. Doncs no, pollastre i arròs. Sí que han canviat les coses en 20 anys, sí.
Si és que ara el bosc de les emocions ja no és el que era. Ara hi ha tants guardians de les emocions que és que vaig al mercat i no trobo ni a la que me venia la purpurina a meitat de preu quan li contava un acudit. Això és de veres. Com si minxares peres i les cagares senceres. Oh no! Oh no! Oh no! Com hem perdut a la reina de l'il·lusió fallera! És el fi del bosc! És el fi de tot! Necessitem respirar. Però no tinc desig per això. Ai, si no aconseguim trobar-la, què farem? Doncs no farem res. No val la pena. Mira'm a mi. Ni tan sols tinc energia per acabar-me el cafè. A més, segur que la reina de la il·lusió estarà millor sense nosaltres. Oh, fantàstic! Els nous guardians de les emocions del bosc. Però, què tenim així? La personificació de l'estrès i la de a mi no em vinguessin històries. Algú em pot explicar què esteu fent així? Jo sóc aquí, l'entitat. Sóc el recordatori constant que mai n'hi ha ni prou diners, ni prou temps, ni prou forces per fer el que cal que fer. I estic així perquè sense mi aquest bosc es paralitzaria. Jo sóc part com l'apatia. Sóc el que passa quan et canses de tot i només vols estar sota manta mirant una pel·lícula de Netflix. Però tranquils, no vos molestaré massa. No tinc ganes. Oh, quina meravella! El bosc està perdent la seva matxa. Hem perdut a la reina de la il·lusió i ara tenim dos nous membres, el Me dona igual i el 2 més 1. 2 més 1? 2 més 1? Què vol dir això? 2 més 1, este és. Hòstia, no, és boníssim. Ojalá eso fuera la meva collita. Va, prou de barallar-se. Si continuem així, no anem a trobar a la reina. A veure, Butoni, pensa... Ja ho tinc. Jo dic que li apliquem a tot el bosc la meva rutina de fitness. Perquè tetés i ses panxes... Això és de mitja botifarra, Una rutina fitness? Però com? Quan? Per què? I si no funciona? I si... Pim! Tranquil·litza't. Spoiler! No funcionarà, com tot. Cupidà, tu sempre tens alguna idea ridículament optimista. No se t'ha ocorregut res abans de que aquests dos es porten a la botxeria total? Desde que no crec en el amor, ya no se me ocurren ideas brillantes. Ja sé què passa! Ens va faltar altra volta l'esperança. Sabem algo de... Dieguito! El drac de l'esperança. L'última vegada que va desaparèixer la reina va ser ell qui ens va dur l'ajuda que ens faltava. Ens varen enviar un mail a tots els guardians del bosc explicant això. Un mail? Un mail, un correu... Què mail? Què mail? Ai, però tu has mirat en la carpeta de spam? Clar, és que l'espam és pa mirat. Este és meu, sí? Mira, com que no t'has llegit el correu, te dic el que ficava. Deia que Dieguito, el drac guardià de l'esperança, se'n va tornar a Argentina, que trobava a faltar a la seva família i l'asadito. Però en canvi, ja fa 2 anys que van vindre 2 guardianes increïbles. No una, 2, perquè 2 actives i compromeses. Perdó, actives i compromeses. Aquestes 2 dones, ànimes inquietes, són el cor i l'esperit d'una falla que camina amb força gràcies a la seva gent. Tan poca cosa, tan gran cosa. Són les presidentes de la Falla Plaça País Valencià, Helena Fort i Tronc i Montse Nemesio Beta.
En vespres de tempestat, lludo el covard d'aquelles nostres pors i ens hem fet forts com és la primavera, malgrat els crits de les dones. ¡Wow! Mai havia vist els guardianes tan espectaculars! Sí que són increïbles, sí. Esteu solteres? Escolteu. Escolteu. Imagina que ja sabeu per que esteu així. Necessitem la vostra ajuda per trobar a la reina de la il·lusió. Heu estat vigilant-nos, veritat? Ah, clar. Vosaltres, les guardianes de l'esperança, mai aneu soles. Sempre heu d'anar acompanyades de la força. No, no està. Doncs, màgia per trobar-la i paraules per fer-la plegar. Entre Barcelona i Picanya, guiada per dos estels, viu la nostra Regina, per fer realitat desitjos i anhels. És una jove encantadora que lluita de valent, per aconseguir el que es proposa i no descansa en l'intent. Referència per a les joves de la nostra comissió, per la seva senzillesa, simpatia i grans valors. Sé que sents molta estima per la falla que t'acull, que no hi ha prou distància per a representar-nos amb orgull. Perquè t'ho mereixes, perquè tant ho vas desitjar. Fins avui, Marta Puig Peris ha sigut la nostra Regina d'enguany. Fins avui, fallera major de la falla plaça País Valencià, Marta Puig Peris. Potser tenim una oportunitat. Aquesta xica és pura màgia. Fitnessíssima sang de Picanya. Ara sí estem salvats. Què passa en tanta escoteta i tanta... Ah, clar. La força mai de soles. Sempre va acompanyada pel recolz mutu, pel grup que conformen les persones que el fan possible. Eixes persones que avui estan així. Així que, per favor, un fort aplaudiment per a rebre a la nostra comissió. Aitana Díaz de Lola. Pont, estic desbordat. Hem perdut a la reina de la il·lusió fallera. Com és possible que això hagi passat 2 vegades? 2! Necessitem accions. Necessitem un pla. Però i si el pla no funciona? I si tot és malament? De veritat creus que això és el pitjor que ens ha passat? Mira, l'altre dia vaig oblidar que el dilluns no existia. Això sí que és fort. Pont, això és seriós. Si no trobem prompte a la reina,
tot el bosc es desmoronarà, tot estarà perdut. Pues si el bosc cau, pues cau. Ja s'inventarem un altre lloc. Potser podíem anar a un desert. Menys arbres, menys drama. Un desert, Pont. El desert és sec, buit, no té emocions, i l'únic que n'hi ha és... arena! Pues precisament per això m'agrada. Perquè no n'hi ha emocions que m'ofeguen. Només silenci i té. Pont, és la profunditat emocional d'una sabata vella. Com pot ser tant, però tant? Relaxa, Pin. Mira, una de les guardianes fa classes de pilates en la guarida de les fades. Te podries apuntar. Segur que et relaxa. Però com creus que això me va relaxar, Pont? Bé, una cosa et diré. Ja que te preocupa tant, podem fer una cosa. De veritat? Quina? Esperar a que Cupida, una altra persona, tinga una idea millor que la teua. Pont, ets impossible! Ei, parella, heu dit el meu nom? Amics, la reina il·lusió no tornarà fins que el bosc no torni a brillar amb tota la seva màgia. Hem d'unir-nos, posar cadascú tot el que som i deixar que les emocions flueixen. Bé, jo puc deixar de treballar una miqueta. De vegades oblide que la felicitat no està en produir, sinó en viure el present i estar en la meva gent. Sí, jo crec que puc relaxar-me un poc. Inclús fem una picaeta d'entrepans de botifarra. Però, i si no funciona? I si funciona? Igual sorprenem al bosc. Vinga, veniu, units ho podrem tot. Sempre ho podrem tot, perquè quan més junts, més força mostrem. Necessitem la vostra llum per tal que la nostra fallera major se'ns aparega i que el bosc torni a vibrar amb tota la seva màgia i siga un bosc on seguir mostrant la nostra essència, essència aquesta que cap entrebanc podrà tombar. Aquesta xicona irradia bondat i senzillesa, amb una dolçor natural que la fa entranyable per a tothom, amb un somriure càlid, que fa sentir còmode a qui té la sort de compartir espai amb ella. Carinyosa, vergonyosa, sempre disposada a oferir suport i a fer feliços els altres, amb els seus gestos desinteressats. Treballadora incansable, posa sempre per davant el benestar col·lectiu i és d'aquelles persones generoses que escolten, entenen i mai fallen. La persona que esperem se'ns presenta és un exemple de com les millors persones fan grans les falles. És un exemple de com una persona pot il·lusionar-nos i fer-nos entendre que tornar a estar junts i compartir sempre serà l'objectiu. Mare Terra, Mare Nostra, avui m'aclame els teus encants.
fes que torne de nou la Regina, que ens ha d'il·lusionar. Necessitem que torni l'alegria, a Picanya, en les places i carrers, i volem que sigues tu, Sofia, qui ens representi al Montfaller. Tens presència majestuosa i un encant encisador. De la Falla, joia preciosa, joventut, bondat, grans valors. La teua veu és melodia, amb tu la música ressona, omplint-nos de goig i alegria, quan amb tu la festa ens torna. Amb lletres de color daurat, perquè quede sempre gravat al costat de les Regines que ens has representat. Sofia Brotons Rodríguez, des d'avui per sempre seràs Regina de la Falla de la plaça del País Valencià. Fallera Major de la Falla, plaça País Valencià 2025, Sofia Brotons Rodríguez. Major de 2024, Marta Puigperis, imposarà la banda que l'acredita com a fallera major d'enguany a Sofia Brotons Rodríguez. Imposa la caramba de l'acord a Marta Puigperis. Els presidentes les observen amb un rap de flors a les dues. La fallera major tornarà al seu lloc per a donar pas al mantenidor. La fallera major del 2024, Marta Puigperis, imposarà un corbatí a l'estandard en record del seu regnat.
presidentes acompanyen a la fallera Major i Cinta al seu seient. Seguidament es faran el Parlament els mantenidors. Bona vesprada a tots i a totes. Avui és un dia molt especial per a nosaltres dos i molt més per a la dona meravellosa que tenim enfront. Sofia, amiga. Quin gos! Quin gos veure tan contenta i feliç. Però abans de dirigir-nos a Sofia, no podem deixar de dir-li a Marta unes paraules d'agraïment i estima. Gràcies per l'esforç malgrat la distància. Gràcies pel treball. Has estat un exemple de compromís, elegància i amor per la festa. I has sigut un goig veure tan feliç. Gràcies per la teua energia, la teua proximitat i per fer el cor de la nostra família fallera, junt a Helena i Montse, les nostres dues presidentes. El vostre esforç constant ha fet que cada projecte esdevinga una realitat i cada repte es transformen en una oportunitat. Sou una font d'inspiració per a tots i totes nosaltres. I la vostra tasca ha deixat una empremta imborrable en la nostra comissió. El vostre esforç, dedicació i talent no només ens inspiren, sinó que també ens recorden el veritable significat de treballar en equip i construir una festa inclusiva i justa. Gràcies per obrir camí. Encara que només ens veieu a nosaltres dos, realment representem a un grup de 13 xiquetes. 13 xiquetes que tenim la sort de poder compartir un tresor de la seva vida, de poder compartir un trosset de la seva vida amb Sofia, la nostra estimada fallera Major. 13 xiquetes que només poden descriure a Sofia amb paraules boniques i que agraeixen cada dia poder tenir-la a prop. Com diu la cançó d'Oques Grasses, tenim sort de tu. Sofia, com podrien definir-te per a aquelles persones que no et coneguen, sàpiguen una mica més de tu? Per a molts de vosaltres, Sofia és encara una mica desconeguda. Per això, sols és qüestió de temps. De molt poc temps, perquè en escoltar-la i tractar-la podeu veure que és pura màgia, dolçor, amabilitat, educació, sensibilitat i bon cor. Si és que Sofia és una persona increïble, eres amiga que inclús estant a distància se sent molt a prop, que seria capaç de fer qualsevol cosa per tal d'ajudar a la resta i que fa la vida un poc més fàcil a tota la resta i per suposat a la gent que la rodeja. Parlem per totes aquelles persones que t'estimen per a dir-te que ens fan molt feliços veure complint tots els teus somnis, inclús alguns que no t'imaginaves, perquè encara que sabem que això no entrava en els teus plans, entenem per la teva il·lusió que faràs d'aquestes falles unes inoblidables, perquè això ho fas fàcil i especial. Sofia, per a nosaltres eres casa i ens ofereixes la teua estima constant, el teu temps, la teua amistat. L'única bandera aquesta, l'amistat, per la que paga la pena lluitar. Hi ha gent que està unida pel fil d'amistat i de sang. Hi ha gent que està unida per fils d'amistat i estima, no sols per fil de sang, però de vegades som més forts. Eix és el fil que ens uneix a totes nosaltres, tant en els pitjors moments com els bons i especials com avui. Moments que mai oblidarem, moments que no volem que tu oblides. Gaudeix, riu, balla, emociona't, viu i recorda que sempre en som 13 les que estem al teu costat, feliços de veure la teva felicitat. T'estimem, Sofia, fallera Major de la Falla Plaça País Valencià. Gràcies a tots i totes. Bona nit i en seguida donarem pas a la mantenidora real, a la sorpresa de la nit. Cristina Rodríguez, mare de Sofia. Endavant.
mares, amics i amigues, bona vesprada a tots. En primer lloc, voldria agrair-vos l'oportunitat de compartir amb vosaltres aquesta vesprada d'alegria i de goig, perquè el somni de la meva Sofia, de Fallera Major, ha estat possible. Avui, ara ja és una realitat. Sofia és feliç, i com a mare, com a pares, la seva felicitat és la nostra. Vàrem arribar fa anys a Picanya, a València, a Picanya, i encara que com a licitants no tenen molta cultura fallera, hem après a gaudir i estimar el que representa el món faller, que és molt més que festa, és convivència, valors, treball i dedicació altruista per mantindre any rere any aquesta tradició. És construir i formar part d'un col·lectiu que estima la seva gent, que estima la seva cultura, que estima la seva essència i porta, clar que sí, amb orgull el nom de la seva falla i el que significa ser faller. Per tot això, vull donar-vos les gràcies a tots els que formeu part d'aquest col·lectiu. A la Fallera Sortint, a qui també vull felicitar, i molt especialment a Montse i a Helena, presidentes, pel vostre infatigable treball i dedicació, i com sempre diu Sofia, per fer-ho tot tan fàcil. Per estar, per acollir i per mantenir viu l'espírit del món faller. Sense vosaltres, sense aquells que decidiu donar un pas endavant i ser cap de tota la resta, les falles serien altra cosa. Més deslluïdes, menys acollidores. Mi més sincera enhorabona pel treball i la valentia, perquè sense cap dubte és per dones i persones com vosaltres que la festa creix cada any. Moltes gràcies. I per fi tu, Sofia, la meua dolça i estimada Sofia. Què vaig a dir com a mare? Pues que és un goig veure com has crescut i com t'has convertit en una preciosa dona, valenta, plena de valors i generositat, i amb una sensibilitat i un cor que fa de tu, sense cap dubte, un ésser de llum. Sempre pendent de tots, tímida i discreta, i per això encara estic més feliç per tu. Mira, així estàs, complint somnis, desitjos, malgrat que et dona vergonya ser el centre d'atenció, malgrat que pugues parèixer introvertida, així estàs, valenta, fent i sentir el que volies, ser Fallera Major. Acompanyada en presència i en la distància, però molt prop al cor, de la teva família, que t'estima moltíssim, com també a tota la gent, amics, companys, que formen una altra família que també t'estima, perquè, com sempre dic, l'estima no té límit, ni gènere, ni tipus. És un sentiment, és un tresor, i has de sentir-te afortunada de tindre tanta gent al teu voltant que t'estima i que avui està així, amb tu, com estarà en la teua vida. Ton pare i jo, per la teua germana, els avis i tota la família, estarem i serem per a tu sempre, incondicionalment. No l'oblides mai. La gent que et coneix t'estima. Com podria no ser així? Sols puc desitjar-te que gaudeixes d'aquest moment tan especial, però també de tots i cadascun dels dies de la teva vida. Aprofita al màxim per fer, construir, descobrir, estimar i mai deixes de perseguir els teus somnis, amb força i amb valentia, i sense perdre aquest somriure que et fa tan especial. Esa tendresa que forma part de la teva identitat, sense oblidar-te dels arres dels que sempre t'has de sentir molt orgullosa. De segur que la vida, eixa que mai no controlem, et posarà davant situacions i moments feliços i també dolorosos. Però sempre, sempre recorda que l'actitud en la qual afrontes la vida marcarà la diferència i sempre tindràs molt a prop la família, els amics per acompanyar-te. Per concloure, ressenyar tot l'amor que tota la família i molt especialment ton pare, ta germana i jo sentim per tu, la nostra Sofia. Estem molt orgullosos de tu i et desitgem una vida plena. Mai oblides que t'estimem incondicionalment. Afronta la vida amb valentia, que el cor sempre s'imposa a la raó i l'amor a l'odi. Sempre amb valentia, sempre endavant. Bona vesprada. Gràcies.
Continuem amb l'acte i anem a rebre per últim a les falles convidades que han vingut a felicitar els nostres representants. Per això preguem la presència dels nostres representants infantils per acompanyar a la nostra fallera major. Fallera major infantil, Inés Casabant Tordera. President infantil, Luca Ramírez Guerola. Arriben ara les falles de Picanya. En primer lloc, la falla Vistabella. Fallera major infantil, Anastàcia i Lina. President infantil, Edgar Silva i Càndia. Fallera major, Maria Teresa García Martín. Vicepresident, Manuel. Despedim amb un fort aplaudiment a la Junta Local Fallera. Cors d'honor de les falleres majors. Maite García. I fins ací les nostres presentacions. Sols ens queda donar-nos les gràcies a tots per la seva presència, als familiars, als abonats, als col·laboradors, a les falles que han vingut, a la Junta Local i a l'Ajuntament de Picanya. Adeu i fins l'any que ve.